De fet, a l'1 d'octubre vam votar democràticament i vam començar a independitzar-nos. Vam exercir el dret a autodeterminació. El dret a autodeterminació és aquell en el qual els ciutadans d'un poble decideixen què volen ser. Però sobretot ho vam començar a fer com a país perquè vam votar, pel fet de votar, però també per les condicions de com vam votar. I això em servirà per com acabaré avui la meva intervenció en aquells dubtes que poden haver de què farem a partir, diguem-ne, d'aquesta setmana.